Hola a tots, sóc el Sergi Gómez, jugador del Celta de Vigo. I res, només dir-vos que la setmana que ve, el dilluns i el dimarts, estarem un altre al Campus Nike i bueno, que esperem que ens ho passem molt bé, que segur que sí, i que entre tots fem una jornada magnífica i meravellosa. Una abraçada, amics. Que vagi bé. Adéu.